Un any més, la cavallada de Castelló d'Empúries ha tornat a ser un èxit. A les 10 del matí, els 100 cavalls i 6 carruatges que hi han participat s'han concentrat al pàrquing habilitat a l'Ordan Negre per esmorzar i agafar forces per al posterior passeig que s'ha fet pels carrers i places del centre històric. En aquesta 45a edició, el recorregut s'ha escurçat, perquè molts dels participants ja venen des de les seves hípiques amb el cavall, fent una excursió fins a Castelló d'Empúries. Tot i que la benedicció estava prevista a un quart d'una, finalment s'ha avançat a les 12 i molta gent s'ha perdut un dels moments més esperats de la diada. Com cada any al seu pas per la Basílica de Santa Maria, alguns genets han fet una petita exhibició de doma amb els seus cavalls i fins i tot alguns s'han vestit amb les millors gales. Aquest diumenge ha fet un dia molt primaveral i alguns cavalls han passat una mica de calor. La passejada ha finalitzat novament a l'Ordan Negre, on els participants s'han acomiadat fins l'any que ve, ja que la cavallada de Castelló d'Empúries és una de les poques que queden a la demarcació gironina i es converteix en una bona excusa per trobar-se i passar un matí diferent. El grup cavallista de Castelló és qui organitza aquest esdeveniment, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, els voluntaris que preparen l'esmorzar, policia local i bars i restaurants del poble. Els participants s'han emportat una medalla de record per haver assistit a aquesta 45a cavallada. May it be an evening.